Hola, amics i amigues, uh, sóc Ireneu Castillo, escriptor i historiador de, de l'Hospitalet. Molts de vosaltres em coneixereu pel blog Memento Mori, que explico moltes vegades històries d'Hospitalet i en general de, de història universal i, i natural i tal. Eh, doncs aquest Sant Jordi, eh, en principi, havia d'haver tret doncs, un, un nou llibre, de fet l'he fet tret, però havia de, de, presentar un llibre, un llibre nou que es diu uh, eh, Mil dels castells catalans el problema està que, clar, que ens trobem en, a, en, aquesta situació de confinament i doncs, aquest Sant Jordi doncs, em veig obligat doncs, a fer una, una presentació una mica entre cometes. No? Eh, bueno, doncs, ja que podem fer-ho d'aquesta forma, doncs el, el llibre... Eh, està editat per l'editorial Redbook Edicions, de l'Arca, i correspon a una, a una recopilació de 60 castells de, dels més de 2.000 que tenim a, aquí a Catalunya. El qual, tot sigui dit, doncs és un, un patrimoni que coneixem, que coneixem, a lo millor alguns coneixem més o menys i, i tal, però és pràcticament desconegut a, a, casa nostra. O sigui, no, no arribem a, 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 pensar que tenim més de 2.000 castells al, al, nostre voltant. I més, sobretot, si, si contem que estan molt concentrats en el que són les, les vies de comunicació, tant de nord a sud com d'est de, a de oest, o sigui, cap a l'interior de la península, cap al centre d'Europa o, o cap, a, cap al sud. Eh, doncs, bueno, doncs en, aquell, en aquest cas, doncs l'editorial Redbook doncs em, va, em va demanar per per fer una, un recopilatori dels, dels castells més importants que tinguéssim aquí a, a Catalunya i he fet doncs, una recopilació de 60. Podria haver fet més de 2.000 arribat al cas, però bueno, clar, llavors ja hagués sortit doncs, com l'enciclopèdia catalana del castell, tampoc no era qüestió, i al final ho hem deixat doncs, en, un, en un petit recull, petit, bueno, dins del que cap, doncs de, de 235 fulles. Eh, dins d'aquesta obra doncs, he volgut doncs, a explicar doncs com s'arriba a la seva història, la descripció en general del, del dels castells, eh les seves llegendes i curiositats i bueno, doncs en ell doncs tractant doncs castells, doncs des que van de des del castell de Montjuïc, aquí a Barcelona, castell de Sant Ferran, a a, a Figueres, passant, passant pel Castell d'Hostalric, el de Montsoriu, el, els que hi han cap al sud, o sigui, Miravet, Ui de Cona, o si no, cap, tots els que hi han cap a la comarca de la Sagarra, de, de les Sitges, Cervera... O sigui, tota una sèrie, tota una sèrie de, de castells que són els 60 millors que estan, que estan diguem, conservats i que es poden visitar i tal. Clar, l'únic problema és que en aquesta situació de confinament resulta que no podem, no podem sortir a, a fer una volta a veure tot aquest, aquest patrimoni. De tal forma doncs que, bueno, doncs jo crec que aquest llibre, eh, que el podeu adquirir, doncs pràcticament a a, a totes les les llibreries, sobretot les d'aquí de de la ciutat, però també el que són les les grans distribuïdores, doncs eh, amb amb aquest eh, a, amb aquesta obra, doncs el podeu, la podeu fer servir fins i tot com si fos d'una mena de, de de guia turística, perquè ja no només és que estigui descrivint doncs aquests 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 aquest 60 castells dels més dels més coneguts, eh, sinó que explico què és un castell, eh, quins són les els tipus de, de de diguem que de de construcció, el, el, el per què servien, el, tot el que és la estructura interna i tal. Sí. I bueno, doncs, en principi, doncs, eh, he intentat fer una una obra que sigui, doncs, didàctica, que serveixi a tothom, que no sigui una una cosa molt molt tècnica ni res, sinó que sigui una cosa una cosa que puguem fer servir el, dia que puguem sortir, clar. I, bueno, doncs, ara que no podem sortir, doncs, almenys ens serveixi doncs, per fer un viatge virtual doncs, per aquests 60, aquests 60 castells i que, bueno, doncs, més tard o més d'hora, doncs, al final podrem, podrem sortir i doncs, ja podrem gaudir d'aquest patrimoni. Uh, que per cert, el que no està inclòs és el castell de Bellvis, que ja m'hagués agradat, però com no està encara en molt bona diguem que disposició de visita doncs uh, no l'he pogut, no pogut incloure, espero que si a lo millor ha de fer altres, altres edicions doncs que el pugui, el pugui incloure ara de moment, doncs el nostre, el que tenim nosaltres, el de castell de Bellvis de moment no surt, però bueno ja tot es caminarà, que diu aquell doncs res, doncs mira uh, convidar-vos a que adquiriu aquest a, a aquest llibre, però, o sigui, què voleu que ho digui, al final no deixa de ser més, el, més que el, el, meu fillet, i bueno, doncs que espero que passeu doncs, una bona estona doncs, gaudint del, del patrimoni que tenim a, a Catalunya, doncs, d'aquests de, dels castells catalans i que el pugueu gaudir si no sigui personalment doncs almenys virtualment mitjançant a, a aquest llibre. Espero que passeu un bon, un bon Sant Jordi i ja ens trobarem en alguna altra uh, ocasió. Va? Bon confinament!